Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dimecres 12 de juliol del 2023. El jaciment arqueològic del Camp de les Lloses tancarà aquest divendres una nova campanya d'excavacions que ha fet aflorar noves troballes molt significatives i de gran importància per continuar comprenent com vivia l'assentament romà que va habitar aquest espai de Tona entre els segles II i I abans de Crist. Manlleu ha aprovat el cartipàs del nou govern municipal, encapçalat per Arnau Rovira, de Junts, i amb el suport del Partit dels Socialistes, amb Marta Moreta al capdavant. El consistori manlleuenc ja coneix quines seran les cares noves del nou Ajuntament i també qui repeteix respecte al pacte de govern entre ERC i Junts de l'últim mandat. Vic Comerç ha presentat una nova edició del Tapatrònic, un festival que va començar l'any passat amb una jornada de música electrònica i gastronomia de primer ordre a la plaça Major de Vic. Aquest any el festival s'ha proposat créixer per poder cobrir tota la demanda que hi va haver l'any passat i vol consolidar-se com una de les cites importants del mes de juliol a Vic. El govern de la Generalitat de Catalunya ha anunciat que en el termini màxim d'un any entrarà en vigor la gratuïtat del telèfon d'informació 012. Actualment, una trucada a aquest número públic costa entre 43 i 83 cèntims d'euro. La Generalitat també eliminarà les cites prèvies obligatòries a serveis com el d'atenció a la ciutadania dels Mossos d'Esquadra. Ja és una tradició que cada estiu el jaciment arqueològic del Camp de les Lloses és font de notícies perquè treu a la llum noves trobades de gran importància històrica. Aquest assentament romà és únic a tot Catalunya perquè era un centre militar on hi havia forjadors, armers i altres professions relacionades amb el món militar. És per això que des dels seus inicis en aquest jaciment s'hi han trobat una gran quantitat de monedes i elements metàl·lics que han ajudat a saber quina vida s'hi feia. Aquest any, però, la troballa és especialment determinant, perquè s'ha trobat una espasa inutilitzada i també un element propi dels càrrecs militars, una peça que determina que era un punt estratègic molt important per l'Imperi Romà a casa nostra. Cada estiu el jaciment arqueològic del Camp de les Lloses, a Tona, rep una quinzena d'estudiants de diferents universitats catalanes per portar a terme les campanyes d'excavació. Aquestes duren 15 dies, un temps insuficient per fer una exploració i extracció de materials i troballes i que amb el pas dels anys s'ha anat reduint. Comencem el projecte, són projectes de 4 anys, tenim un equip al voltant de les 15-20 persones, és a dir, va variant, i una mica doncs treballem durant 15 dies, que això és, potser és una de les nostres reivindicacions, que a veure si aconseguim poder fer campanyes més llargues. Llavors ja sabeu que estem a l'assentament del Camp de les Lloses. El Camp de les Lloses és un assentament que situem en els segles 2-1, entre el 125 i el 75 abans de Crist. Sempre insistim en la idea que és un assentament vinculat a l'exèrcit militar que està construint la via de Mani Sergi. Tot i així, la riquesa d'aquest jaciment és inimaginable i cada any s'hi troben peces úniques. Aquest any ja en porten dues, que són úniques a tot Catalunya. El material ceràmic no hi ha cap canvi. El que és excepcional són les dues troballes que hem fet aquest any. L'espasa, que és la segona que tenim, és una Gladius Hispaniensis, amb la diferència que creiem, no és segur, que aquesta està inutilitzada. Segurament doncs, ja no funciona. La segona troballa, que el Gladius és importantíssim, sens dubte, o la Gladius, però per mi la segona troballa, per mi, és molt més interessant. L'espasa és una troballa important per la seva qualitat i el seu estat, però hi ha una peça més petita que té molta més rellevància. És una vara de comandament militar. Tenim que a la part superior d'aquesta vara de comandament hi ha un element de bronze que és un animal, segurament un animal totèmic, vinculat als militars. Evidentment, aquesta vara només la porta un militar i és un equites, és una persona que està a l'exèrcit, a cavall, a la cavalleria. Aquesta peça porta un misteri. És segur que es tracta d'una reproducció d'un animal, però cal veure quina espècie va ser l'escollida per a la vara del comandament. Hi han dues tendències entre els investigadors. Una, que sigui un llop, que evidentment és un animal totèmic també, i que el tenim representat a l'estela,
que tenim els dos guerrers lluitant i a sota el llop, i la segona, que jo sóc més pro aquesta, que sigui un porc senglar. Per què dic que és un porc senglar? Primera, perquè sóc la numismata del jaciment, totes les monedes ausatanes, les d'Ausesken, Eusti i Eusti Baikula, porten el símbol del porc senglar. Per tant, si estem parlant d'un equites o d'un soldat que el trobem al Camp de les Lloses, és molt fàcil que porti el mateix animal totèmic representat a les monedes. Quan s'acabi la campanya, aquest divendres començarà la fase de restauració i estudi de les peces trobades. Al Camp de les Lloses, de moment, hi tenen feina assegurada pels propers 4 anys. La feina que deixaran per acabar encara té recorregut. On som aquest any? Nosaltres estem en el lateral est de l'edifici K i estem intentant descobrir si estem encara dins de la construcció edilícia o estem en un espai extern, d'acord? Un espai de circulació, un pati, etc. Alçades d'ara que ens ha dit l'excavació és que hem excavat tots els nivells de destrucció de les parets d'aquest edifici K, d'acord? I la sedimentació que va patir aquest espai deguda a les inundacions. Des del Camp de les Lloses són optimistes i esperen que les troballes d'aquest any els portin a fer alguna descoberta important i única a Catalunya. En cas de ser així, el Camp de les Lloses es reafirmaria com un dels jaciments més importants del país. El nou Ajuntament de Manlleu ja ha començat a funcionar i el nou cartipàs municipal ja s'ha aprovat. El consistori té regidors i regidores que continuen de l'anterior govern de coalició entre Esquerra i Junts. En aquest mandat, l'acord entre Junts i el PSC, que ha fet alcalde Arnau Rovira, ha donat, però, fins a 4 regidories als socialistes i a la seva cap de llista, Marta Moreta, serà la segona tinent d'alcalde i assumirà les regidories d'Urbanisme i Desenvolupament Territorial. Aquest acord ha trencat amb 20 anys de govern d'Esquerra Republicana a la capital del Ter. Manlleu ja té definit el nou cartipàs al consistori amb el pacte de govern entre Junts i el PSC. Junts van obtenir 8 regidors sent la força més votada, mentre que el PSC va ser la tercera força obtenint 4 representants. D'aquesta manera, Junts i el PSC governaran amb majoria absoluta, desbancant 20 anys de govern republicà a la capital del Ter. Pel que fa a les regidories, Lluïsa Bautista, de Junts, serà la primera tinent d'alcalde i pilotarà la regidoria de Governació i Recursos Humans, mentre que Marta Moreta, del PSC, serà la segona tinent d'alcalde i assumeix la regidoria d'Urbanisme i Desenvolupament Territorial. Recordem que Moreta és també diputada al Parlament. David Bosch, de Junts, ostentarà la cartera de Transformació Econòmica i Estratègia de Ciutat. Per part del PSC, Antoni Poyato serà el quart tinent d'alcalde i liderarà la cartera de Serveis de les Persones i Ciutadania. Per part de Junts, Josep Madrid, Núria Roura, Carla López, Pere Puig i Montse Costa seran regidors de Transició Energètica, Serveis de Ciutat i Pagesia, Règim Intern i Govern Obert, Comerç i Joventut, Educació, Patrimoni, Cultura i Agenda 2030 i Esports, respectivament. Mentre que pel PSC, Aida Montoya assumeix la regidoria de Cultura, Igualtat i Comunicació i Andrés García la de Medi Ambient, Salut Pública i Món Rural. Arnau Rovira, ja investit alcalde, tindrà una dedicació del 100% i una retribució de 49.075 euros anuals, el que suposa un augment del 5,5% respecte al mandat anterior. Durant la sessió plenària, els diferents grups van recriminar diversos aspectes els uns als altres, sobretot entre cupaires i socialistes, i per part republicana, el que fa preveure que no serà un mandat gaire planer per Arnau Rovira. La setmana vinent tornarà a la plaça Major de Vic el Tapatrònic. Es tracta d'un festival gastronòmic i musical que es va iniciar l'any 2022 i que va tenir un gran èxit a la seva primera edició. Ara, des de Vic Comerç, que és l'entitat que l'organitza, s'han proposat fer-lo més gros i doblar l'aposta perquè tot surti rodó. A més de la gastronomia i la música, hi haurà activitats paral·leles i s'ha redefinit l'espai per fer la vetllada més agradable pel públic assistent. A més, s'ha incrementat el nombre d'etapes que es vendran amb un mateix tiquet. Els que vulguin gaudir de bon menjar podran adquirir un tiquet de 5 tapes i 2 begudes per només 25 euros.
Vic Comerç ha presentat una nova edició del Tapatrònic, un festival de gastronomia i música electrònica que tornarà a la plaça Major de Vic el proper dia 20 de juliol. Aquesta és una iniciativa que va començar l'any passat i que va ser un èxit immediat. És per això que aquest any el Tapatrònic creixerà en nombre d'establiments participants i també en quantitat de tapes. Va tenir tant èxit que vam esgotar les tapes, de manera que una de les coses, de les primeres actuacions que fem aquest any per millorar la proposta de l'any passat, que de fet la millorem també amb espai perquè ocuparem tota la plaça, ho millorem també, l'any passat teníem carpes pels restauradors, aquest any tindrem casetes de fusta, també ho millorem amb la ubicació. Aquest any el ben grandit l'espai ens permet una ubicació més còmoda per la gent, que hi càpiguen totes les casetes de fusta i tota la proposta que hi volem ficar. Els organitzadors han volgut que aquest festival, que dura només unes hores, transcendeixi el que són estrictament la gastronomia i la música. I és per això que també hi haurà activitats paral·leles a la plaça durant la seva celebració. Dintre el Tapatrònic hem creat com un espai que en diem espai underground, d'acord? És un espai que cedim o que comptarem amb la, bueno, tornarem a comptar amb la comunitat artística del Sant Ranch, que ja hem col·laborat amb ells amb el màrquet de Cal Gitanet que vam fer l'any passat, amb el Tapatrònic de l'any passat, amb el Festival Nexes, que també vam fer Vic Comerç aquest hivern aquí al centre de Vic, que mesclava art i cultura i comerç. Doncs tornem a comptar amb ells i a més comptarem amb ells per crear un mural gegant de 8x4 metres, que a més diversos artistes de diferents mans crearan doncs, un gran mosaic, un gran fotocol. Els restaurants que hi participen han valorat molt bé aquesta iniciativa i esperen que la segona edició serveixi per consolidar el Tapatrònic. Els restauradors tenim la idea de que tot surti rodó, que tot estigui perfecte en quant a creació, en quant a diversitat, en quant a tapes bones, diversitat en el sentit de, sense oblidar la gent vegana, vegetariana. El Roger no ho ha dit, però bueno, les tapes també estaran amb cartells al·lèrgens, llavors la gent podrà anar tranquil·la a buscar la tapa i abans d'agafar-la podrà veure quin tipus d'al·lèrgia té o que pot o pot. Tema música és espectacular, el cartell que portem, per ser el segon any, no oblidem, és el segon any, o sigui que portem DJs, música en directe, concurs de fotos. Els nens els podem aparcar allà al body painting, o sigui que no hi ha excusa per sortir i ho tenim tot, per triomfar. Aquesta festa de la música i la gastronomia tindrà lloc dijous vinent, dia 20, a partir de les 7 de la tarda i fins a la mitjanit. En menys d'un any, el telèfon d'informació pública 012 passarà a ser gratuït. Aquest servei públic de la Generalitat de Catalunya actualment té un cost d'entre 43 i 83 cèntims per cada trucada, depenent, això sí, de l'operadora de la persona que fa la trucada. Aquesta era una reclamació que feia anys que estava sobre la taula i que des de diferents entitats reclamaven que deixés de ser un servei de pagament. Un altre servei que passarà a ser més obert al públic serà el d'atenció a la ciutadania de diferents departaments de la Generalitat. En especial, destaca la fi de la cita prèvia obligatòria a les comissaries dels Mossos d'Esquadra. Durant els últims anys, els Mossos obligaven a tenir cita prèvia fins i tot per presentar denúncies per furts o robatoris, uns tràmits que és recomanable que es portin a terme amb la màxima immediatesa possible. La Generalitat de Catalunya ha anunciat que trucar al 012 serà gratuït en el termini màxim d'un any. Aquesta mesura, que pretén millorar l'atenció ciutadana de l'administració, té com a objectiu lluitar contra la bretxa digital i fer la informació accessible a tothom. El govern ha fet aquest moviment identificant el telèfon d'informació com una competència pròpia i és per això que s'han iniciat els tràmits per treure el cost de les trucades. Fins ara, trucar al 012 podia costar entre 43 i 83 cèntims fixos. Feia anys que el síndic de Greuges reclamava aquesta mesura entenent que aquest telèfon d'informació havia de servir per garantir l'accés lliure a la informació pública, un dret fonamental dels ciutadans. Des d'aquí demanem, sobretot en aquelles delegacions, en aquelles oficines que depenen de l'Estat espanyol i que és un requisit
imprescindible, obligatori, com és, per exemple, la Tresoreria General de la Seguretat Social o tots aquells tràmits que s'han de fer a la subdelegació del govern relacionats amb estrangeria, que apliquin, evidentment, el mateix model que a partir d'avui aplicarà l'administració de la Generalitat i que, per tant, desaparegui també l'obligatorietat de la cita prèvia. El govern també ha anunciat que aviat iniciarà els tràmits per eliminar l'obligatorietat de demanar cita prèvia a diversos serveis, com per exemple els tràmits amb els Mossos d'Esquadra. L'executiu, després de nombroses queixes ciutadanes, ha expressat que aquesta mesura facilitarà l'accés a la ciutadania a les institucions i ha reclamat al govern espanyol que apliqui el mateix model. La Generalitat també ha anunciat que cada vegueria disposarà d'una oficina d'atenció ciutadana integrada, on en un únic espai es podran realitzar els tràmits de l'administració de la Generalitat. I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.